dia, el nostre nom és Cristel, i Yomaima. avui us parlarem d'una dona que va triomfar al món de la ciència i el seu nom és Maria Curie. Va néixer el 7 de novembre de 1867 i es va morir el 4 de juny del 1934. Jo som la Cristel i us diré els premis que va guanyar la Maria Curie. Ella va guanyar el Premi Nobel de la Física i de la Química. Marie Curie i el seu home van descobrir el polònia i el ràdio. El polònia i el ràdio eren molt radioactius, més que l'urani. Ja sabeu, també les dones guanyen premis. Us animem a que estudieu la ciència. Gràcies per la vostra atenció.